Juanjo, suposo que molt content per aquest debut en el primer equip. És un premi al bon treball que estàs fent en el juvenil, no? Sí, molt content per haver pogut jugar. Una experiència nova que tenia una altra carrera. Molt content. Somiaves avui que estaves convocat, somiaves en tenir aquests minutets? Clar, esperava tindre uns quants minuts. He tingut més del que m'esperava també. Però també hi havia gent que estava molt content al voltant d'aquest debut, perquè saps que el fan han vingut els seus companys a un cantó a donar-te ànims, no? Els meus companys del mateix juvenil han vingut a animar-me. Molt bé. I com t'has trobat el partit i com l'has trobat l'equip? Bé, l'equip està molt bé, hem tingut ocasions per guanyar el partit, el que no s'ha pogut guanyar, però bé, molt bé. Ha llegit el moment que ja tal volta estaven molt cansats, no? Sí, també. Però bé. Falta una espenta final, no hauré dit. Ha sigut una llàstima no haver guanyat al final. Tal vegada, si els valors han anat per baix, millor per tu, no? Perquè has d'estar lluitant pels valors per dalt, no? Sí. Per baix millor, però bé, no tinc sort. Estan dient que sí, que sí és un regal de Reis, haver debutat en l'equip. Clar, un regal de Reis. Molt bé. I per aquí no el conega com el define, com el dorm, com ho és. Un joc ràpid, i encara no contra uno. No ha tingut oportunitat d'això, no? No. Eres de Benimarfull. Costa de Muro. Bueno, suposo que en arribar a casa a comentar-ho, no? A casa ràpid. Clar. Molt bé. Enhorabona,